La monja enterrada en vida. La monja enterrada en vida o els secrets d'aquell convent. És una obra que va ser escrita per Jaume Piquet. Es va estrenar l'any 1886 al Teatre Odeon i va ser un èxit descomunal que va agradar a tot el món. Avui, al segle XXI, en farem una versió. En Nau Albet i en Marcel Borràs en seran els directors. La monja enterrada en vida la interpreta la Sanguer i en Pol López, que fa d'Albert, es fotran un bon merder. El Jordi Figueres és el Llambrocs, el mossèn Malote del convent, i en Xavi Sáez és en Crospis, un personatge deficient. La monja enterrada en vida, els secrets d'aquell convent.